T'haig de dir una cosa, Sí, quina cosa m'haig de dir? Que jo estic molt enfadat. Estàs molt enfadat, home, i això per què? Ja, i per què, oi? Home, sí, no ho sé bé, per què? La setmana passada em vas tapar la boca amb un mocador. Home, sí, perquè volies parlar d'una cosa, ja, i no ho havies de fer. Ja, i et sembla que això és bonic? Home, no. T'agradaria que t'ho fes a tu? Home, no és el mateix. No, ja veuràs, ja. Agafa, té! Què? Ara què et sembla? No ho sé. Oi que no és bonic? Què? Oi? Home, sí, no és agradable, què vols que t'hi digui? Ah, doncs, una altra vegada fent-se abans, sí? Vinga, escolta, hem de dir la solució del Trinigomarius de la setmana passada. Sí, l'han tret força gent, Sí, per exemple, i què deia? Deia, faig un retrat o selfie amb llum grega. És veritat. I què era? Foto, Una selfie és una foto, o retrat. clar, molt bé. Molt bé, doncs ara hauríem de proposar el d'aquesta setmana. D'acord, a veure si en surt. A veure si et surt. Diu així. Ascendeix muntanyes amb un estri que serveix per pujar. Ascendeix muntanyes Sí, amb un estri sí, que serveix per pujar. sí. Home, però això són dos significats. Ui, sí, em falta un. A veure, ascendeix muntanyes amb un estri proporcionat. Com vols dir? Un estri dibuixat amb proporcions. Ui, és molt complicat, No, mira, a veure. Dibuixa amb proporcions un estri que serveix per pujar i ascendeix amb ell muntanyes. Uf, jo no sé si el traurà algú, Sí, no és tan difícil. A veure, un estri que serveixi per pujar. Ah, sí. I a les figures, als mapes, la distància no es reprodueix. Exacte! Ah, ja sé, ara ja ho entenc. Oi que sí? Doncs vinga, ho deixem aquí. No, hem de dir les lletres. Ah, sí? I quantes lletres té? A veure... 6. A veure, compta-les bé, I. Sí, en té 6. Molt bé, doncs fins la setmana vinent. Adéu!